La terrassenca Anna Cornudella ha estrenat The Human Hibernation al Festival Berlinale, un film en clau de ciència-ficció. Anna Cornudella Castro es va graduar en cinema l'any 2014 per l'ESCAC. Fins ara havia treballat en teatre, cinema i videoart. També ha dirigit vídeos musicals. Els entesos consideren que la seva obra es mou entre el cinema i la ciència, centrant el seu interès en l'ésser humà. De fet, tots els seus projectes giren al voltant del bioart, buscant alternatives i utopies socials. A la secció Fòrum del Festival de Berlín 2024 hi ha presentat la seva òpera prima, amb àudio en anglès i castellà. The Human Hibernation és una producció catalana i espanyola d'una hora i mitja de durada amb guió de la mateixa Anna Cornudella i Lluís Sallarès. La trama de The Human Hibernation gira al voltant de l'Erin quan es desperta massa aviat de la hibernació. Mentre camina pel bosc nevat a la recerca de la seva germana, sucumbeix a les temperatures gelades. Entretant, altres persones es desperten de la hibernació i reprenen les seves vides mentre la Carla busca el seu germà sense èxit.